Bé, ens toca ara a la Sheila i a mi fer unes conclusions del que hem estat sentint. Com comprendreu, és que no hi ha res que no es pugui aprofitar. Vull dir que ara realment potser farem una petita mostra així a bote pronto d'aquestes coses que ens han cridat més atenció, encara que hi ha moltes que són temes que nosaltres mateixos, en el nostre debat, també ens hem estat plantejant. Per exemple, no professionalitzar el rol de víctima substitutòria, no revictimitzar, cuidar tots els participants dels processos, siguin familiars, pares, germans, etc. Posar la comunitat també, fer-la participar a la taula perquè s'han de restablir vincles també amb la comunitat, la rigorositat de la metodologia, la línia de corda que ens diu el César, que hem treballat junts molts anys, no? I en portem 29, almenys jo i molts d'aquests companys que estan aquí també, que és importantíssim tot el tema mapatge, que també ha sortit per aquí, no? I que hem treballat fa 3 anys amb el Raúl Calvo incansablement, que evidentment aquesta rigorositat és superessencial i és la seriositat que li volem donar a tot aquest procés, per això aquesta jornada que podem compartir amb vosaltres. I bé, li deixo el micròfon a la Sheila, que segur que també pot compartir les seves impressions, però que continuarem treballant i que tenim moltíssima feina de cara a l'imminent. Gràcies. Bueno, jo agrair-vos a tots i totes la participació, i quan la Maria ha plantejat que seria, no, un treball per tothom, jo crec que ho ha sigut. Jo personalment estic bastant agotada, ha sigut, i es nota l'escalfor humana dels cervells pensant aquí tots, no? I agrair-vos perquè, com deia la Laura, ens emportem un fotimer d'informació, d'idees per seguir reflexionant. El que jo m'emporto del que s'ha dit aquí, que hem fet un pas més. O sigui, crec que la víctima substitutòria ja era incorporar el rol de la víctima, no? Quan, no, la justícia més tradicional es centra només en l'infractor, amb la justícia restaurativa incorporem a la víctima. Jo crec que a l'hora de plantejar-nos un programa així, i el que hem vist avui aquí al cercle, és que s'ha anat incorporant, no? Hem anat visionant a la víctima, no? L'hem anat fent present. I tant el fet de, no, què podria passar si no la incorporàvem, no? Que la tornàvem a discriminar, o el fet de fer una doble victimització a l'hora d'incorporar-la com a víctima substitutòria, no? Que és una cosa que hem de veure com ho fem. Però sobretot el que jo potser personalment no ho havia pensat tant és la incorporació de la societat, no? Que és ja un pas més, no? Que ja estàvem amb el tema de cercles, reunions restauratives, doncs com també un programa així incorpora la societat, no? Quan fa que l'infractor el fa visible, no? I la importància de que aquesta societat s'incorpori i prengui consciència també del dany a la víctima, a l'infractor, com s'ha anat obrint. I com una cosa que havia sigut més algo que és molt teòric i portem temps parlant-hi, com cada vegada per mi és més visible i més real. Bueno, per meva, res més, i agrair-vos. Bé, afegir el que ens ha portat la Carme Gil, no? Sobre el tema del procés judicial i de la llei, que evidentment nosaltres treballem en un context i un enquadre que la llei ens marca molt. Amb els temps també, és a dir, que són temes que hem d'anar veient com sortegem, no? Totes aquestes variables que també hem de tenir en compte. Per suposat, cuidar la víctima directa, això per suposat, vull dir, ja venim d'aquí, això és una cosa que us agraïm que ens ho digueu, però que és així. I bé, i que hem de treballar molt amb el tema de la bossa de víctimes, també era un tema que em sembla molt important, com fer aquesta bossa, qui són els derivants. Us hem convidat aquí per poder pensar junts i per també sensibilitzar i compartir aquest tema de com poder generar, no, aquesta bossa i quins són els derivadors i com nosaltres ens podem organitzar, i que bé, que nosaltres ara tenim molta feina també amb el nostre servei per poder veure com vehiculitzem tot això. Gràcies. Passo el micro.
a la Lídia Ayora perquè faci la cloenda ja de la jornada.